No sabeu el que estem veient. Crec que no podrem entrar perquè no tenim el passe VIP. Bon dia, mi gente de zona. Hoy a dia 2. Ens estem anant cap al Studio Ghibli Park. El millor que m'ha passat en ma vida, espero. Ara passarem per al 7-Eleven a comprar coses perquè, clar, és com anar a PortAventura, això és molt car. Llavors pillarem menjar de fora perquè si no ens costarà un rinyón. A veure, entrem. Amb la Pasmo. Mireu, aquest és el mapa. メイト美術館へお越しのお客様は次でお降りください。 Hem entrat, no sabem ni com, perquè el passaport no estava bé, però no ens l'han demanat, així que... Good. Catbus. Uau! Acabem de veure el Totoro, però no ens deixen gravar. No deixen gravar molts espais, llavors no sé el que podré gravar i què no. Hem estat a una àrea on t'ensenyen tots els menjars, però no es pot gravar. Però l'àrea aquella del menjar, impressionant, ara tinc gana. Es veia tot el menjar, és que el menjar d'Estudio Ghibli, pel cul, me'l foto. Ara anirem a provar alguna cosa. I una cosa, s'han copiat de Dalí o què? Loco, una mica de personalitat, no? Això sembla el Park Güell, m'he anat a Japó. Aquesta és la pel·li menys coneguda i la millor pel·li que hi ha. Hola! El ball de les brujas. Crec que no podrem entrar perquè no tenim el passe VIP. He de dir que està bé, però que has de pagar. En plan, si et pilles el passe del dia sense el Premium, has de pagar tot i s'acaben les coses. Hem pagat per entrar a una expo extra, a veure què tal, perquè hem pagat un munt de pasta. Xapa monumental, però està xulo. No sabeu el que estem veient. Mireu això. Uau! Ha valgut la pena. Bueno, hem estat al castillo, el viaje de Shihiro. Bueno, és un balneari, en veritat. Oh, que xulo, que xulo. I ja... ¡Nos fuimos! Ja hem tornat al parc de l'Estudio Ghibli i mireu que ens hem pillat. Ja estem al hostel. Ens hem pillat el més barat que hi havia perquè tot era caríssim. I això era car igualment que era barat. Ens hem pillat un puzzle de 300 peces, és a dir, de nens petits, i ens ha costat 10 pavos, imagineu el que valia tot. 10 pavos un puzzle. I ens hem pillat aquesta imatge. Com un pòster de... Molt bé. Opinió del parc, sincera. Si et pilles l'Express, bueno, el Premium jo crec que val la pena. Però
Nosaltres que ens hem pillat el normal, val la pena el museu, però tot l'altre no. És més, a les zones que podies entrar, havies de pagar. És a dir, entraves, sí que entraves, però després per veure les altres coses, dintre havies de pagar. Una mierda. Si aneu algun cop, pilleu-vos el Premium, si voleu anar. Ens ha costat la vida arribar al hostel perquè no trobàvem la sortida de l'estació. Hem estat una hora a poder per trobar la sortida de l'estació. Bueno, però ens hem comprat aquest bollito, que ara el provaré, i a dormir. Però bueno, anem a provar això. Està rico, Està dotxo. Mireu, està molt bo. Poco muerdo el teu. És com de crema. Està boníssim. Molt rico. Bueno, va, anem a sopar i a dormir. Disfruteu de la vida. No sabeu el que estem veient.